Hola, bona nit. Em dic Helena González i sóc aquí com a antiga alumna de Joan Solà. Personalment, voldria aclarir-li moltíssimes coses, tantes, la seva immensa generositat, la seva disposició a ajudar, la seva il·lusió per compartir els bons moments, però he decidit centrar-me en un punt, potser menys emotiu, però molt significatiu de com era ell com a professor. Vull agrair-li que m'animés a perdre la por. Incomprensiblement, molts estudiants s'han deixat perdre les classes de Solà perquè el personatge els causava terror, de tant respecte com li tenien. Quina paradoxa, perquè si alguna cosa t'ensenyava Solà era envalentonar-te, a no tenir por. Aquella por que paralitza una persona i una societat. Amb la seva vehemència insistia a mostrar-nos els punts controvertits, foscos i no resolts de la llengua perquè perdéssim la por i ens feia partícips dels seus límits. Fa 40 anys que m'hi escarrasso, deia, i no n'he tret l'aigua clara. Si ell no n'havia tret l'aigua clara, ja sabies que no et podia venir cap lletraferit de torn i exigir-te segons què. Solà et donava seguretat. I cosa que és més important, la capacitat de relaxar-te davant de certes qüestions entorn de la llengua. Ell sempre deia que amb una actitud rígida i inflexible, excessivament recolzada en la normativa, s'anava en contra de la llengua, de la pervivència del català, i que el que calia fer era donar un cop de puny sobre la taula, plantar cara als capsigranys i adaptar la llengua a les noves realitats i necessitats, amb respecte i senyes, clar. Recordo una conversa, per exemple, en què defensava que s'havia de simplificar la norma de l'apostrofació. Segons ell, no solament no fèiem cap mal al català apostrofant l'article femení davant les is, iu, àtones, sinó que li fèiem un gran bé, ja que posàvem les coses fàcils als que havien d'aprendre el català, que eren en definitiva els que en garantien la continuïtat. Bé, ara m'agradaria escoltar una estona Joan Solà a través de la lectura d'uns fragments d'un correu electrònic. Vaig tenir la gran sort de poder fer uns índexs d'un llibre seu i això va fer que intercanviéssim uns quants correus electrònics. Aquest que ara llegiré en concret no és un correu sobre qüestions transcendentals, però dona una idea del posat de Solà davant les convencions, de la seva gràcia relativitzant i de la seva flexibilitat, una flexibilitat, això sí, molt selectiva, ja que altrament, davant certes coses, ell no es doblegava mai. Bé, és un correu en què Solà parla dels criteris per fer la revisió del seu llibre Plantem cara i diu així: jo no dono massa importància a certes coses que no passen de ser convencions estrictament formals. És per això que fins i tot als meus originals hi ha variació. Els fulls del diari de vegades esmeno això o allò, però me'n canso i no ho faig sistemàticament. Però sí que accepto que ara s'unifiquin certes coses. Bé, llavors parla de certs punts en concret. De les citacions en altres llengües en el seu llibre. Diu: em sembla innecessari el doble marcatge, cursiva i cometes, i per tant en aquest llibre suprimiu la cursiva. Ara bé, si és criteri de l'editorial al contrari, ho accepto. Cap problema de fetge, que a mi m'han operat del pàncreas, no pas del fetge. En relació al tema de les xifres, diu: apliqueu-hi el criteri vostre, si en teniu, que a mi m'és ben igual i no sé mai què es fa, molt menys, esclar, què s'ha de fer. En la qüestió de si escriure senyor, senyora amb abreviatura o bé desenvolupat, deia: deixeu-ho tal com està, que no hi patirà ningú. Amb el tema de l'apòstrof abans de cometes o de cursiva, deia: detall fosc, deixeu-ho estar tal com està. De vegades et sents més còmode posant-li, de vegades no tant. Els soldats d'aquest nostre exèrcit i fins als alferes i més d'un capità es pensen que sí, que això es pot unificar. Hi ha dur que exhibeixen algun cas d'algun déu com ara Fabra. Encara més, jurarien que la salut del català depèn també d'això. Pobre de mi, jo no arribo a tant i crec que cal que em respecteu a la meva edat. Amb el tema de si el punt en les citacions s'ha de posar dintre o fora de les cometes després dels dos punts. Deia: apliqueu-hi el criteri que tingueu. Pujol i Solà, punt 3.35, deixen la cosa amb llibertat i no seré jo qui els engabanyi, i menys encara
qui els esmeni la plana. I ja per acabar, el esclar junt o esclar separat. Diu, trobareu en el llibre que hi ha variació. De moment deixeu la variació. Si al final arribo jo mateix a la convicció d'una sola solució, ja la introduirem arreu, cosa avui fàcil. Bé, doncs aquest és un tros del Solà que vaig tenir el gran honor de conèixer i mai no m'he sentit tan petiteta però alhora amb tantes ganes de saber com quan vaig col·laborar amb ell. Quanta disciplina i quanta autoexigència. Moltes gràcies. Bé, jo sóc company d'excursions d'en Joan Solà, però ara no parlaré de les excursions. Llegiré un fragment de l'Odissea, que era en versió de Carles Riba, que era un llibre que l'entusiasmava. I al cap i a la fi l'Odissea doncs, és una llarga excursió. És un passatge en què el rei Alcínous demana a Ulisses que expliqui qui és, d'on ve, què vol. Diu, rei i senyor Alcínous, honor de tot aquest poble. Cert, és cosa vella d'estar sentint un cantaire, com és ara aquest vostre, que sembla un déu per la veu. Car jo us dic que no hi ha un acompliment de més gràcia que quan la joia és mestressa de tota la vida d'un poble i els convidats al palau s'estan escoltant el cantaire, ben asseguts de rengle, davant les taules corulles de pa i viandes, mentre el coper de dins la cratera treu vi i el porta a l'entorn i el va buidant a les copes. És aquesta una vida que em sembla, de cor, la més bella, però el teu ànim s'inclina, les meves dolors sospiroses, a preguntar-me per tal que encara amb més plany jo sospiri. Què et contaré de primer? I què després? I què a l'últim? Car són molts els sofriments que m'han donat els celestes. Vull, però, començar dient el meu nom, que vosaltres el sapigueu, i que jo, si defujo el dia implacable, sempre us sigui un hoste, per lluny que estades habiti. Sou Ulisses, fill de Laertes, que vaig en boca dels homes per tota llei de paranys, i la meva fama s'encela, i habito Ítaca, aquell Aguilar, hi ha una muntanya, el Nèrit, tot tremolós de fullatges, que molt s'assenyala, i entorn hi ha moltes illes poblades que es toquen entre elles, Dulichion i Sama, i coberta de boscos, Zacintus. Ara, la meva és baixa, i de totes, enmig del salobre, és la que està més amunt, de vers al costat on fosqueja, i les altres enfronten el sol del matí i del migdia. Aspra, però nodrissa de vell jovent, és la terra d'un, i és el que jo no sé veure altra cosa que sigui més dolça. Sí, allí va tenir-me Calipso, divina entre dees, dins les coves balmades, glatint perquè fos marit d'ella, i també me'n retingué l'arterosa Circe d'Ea, dins les seves estades, glatint perquè fos marit d'ella. Ara, que mai el meu cor dins el pit va deixar-se convèncer. Com que al món no hi ha res que sigui més dolç que la pàtria d'un i els pares d'un, baldament s'habiti una casa rica, al lluny, en país estrany, separat dels seus pares.
potser veu jugar a parxís amb en Joan Solà. Sempre guanyava. Era un jugador terrible. Era cridaner, apassionat, sempre estava atent. Si, com a contrari, prenies la decisió desencertada, rebies una crítica oberta, inaplanable, ferotge. Aquell joc, que per mi era tan avorrit, esdevenia el més important del món. A la coral la cosa anava més o menys igual. Es fa difícil un dijous a mitjanit mantenir la concentració i la contenció, sobretot quan la mestra es dedica a assajar les altres cordes. En Joan mai perdia l'ordre i la intensitat. Seguia les músiques totalment concentrat mentre cantaven els altres. I de tant en tant remugava emmorriat un advertiment als companys perquè recuperéssim el silenci. Són dues pinzellades del nostre record d'en Joan Solà. Tot plegat per fer-vos saber que ens sentim immensament rics de tants anys compartint els dijous al vespre i tants viatges i converses i n'estem profundament agraïts. Bé, ara cantarem el Canticorum Júbilo i ho farem amb una emoció especial. La setmana abans de morir, en el darrer homenatge que va viure, li varen cantar aquesta peça de Handel. En Joan la va seguir com solia, amb els ulls tancats, el ritme a les mans i aquell semblant feliç, il·luminat, com si el temps s'hagués aturat. L'Adelaida va percebre aquell moment tan intens i pocs dies després ens demanava que cantéssim aquella cançó en l'acte de comiat al Paraninf de la universitat. Des d'aleshores hem decidit incloure-la a tots els concerts. Ho vàrem interpretar com el seu llegat, com si ens digués «canteu alegrement». Cal dir que el nostre Narcís Garolera n'ha fet una traducció precisa que fa «Amb l'alegria dels cants, llueu el gran rei, que amb la música ressonin el mar, la terra i els astres». Sigui com sigui, a mi em ressona la veu i les maneres d'en Joan dient «Deixeu-vos de punyetes, canteu amb alegria, què carai!»